Salutacions des de les biblioteques municipals de Reus. Des de l'any 1967, cada 2 d'abril, l'IBI va decidir per promocionar la lectura entre els més joves i també els bons llibres infantils i juvenils, celebrar el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil. I va triar aquesta data perquè aquest dia, l'any 1805, havia nascut l'escriptor Hans Christian Andersen. Què és l'IBI? L'IBI són les sigles en anglès de International Board on Books for Young People, Organització Internacional per al Llibre Infantil i Juvenil. És una organització que la composen entitats i persones compromeses perquè hi hagi un punt de trobada entre la lectura i els infants, que tots els infants puguin accedir a bons llibres i bones lectures. Aquesta entitat va ser creada a Zuric, a Suïssa, l'any 1953 i la formen 60 seccions nacionals. Si agafem aquestes matriosques, l'IBI seria l'organisme que en l'àmbit internacional es dedica a promocionar la lectura infantil i juvenil. Catalunya està representada dins de l'IBI per l'OEPLI. L'OEPLI és aquesta altra matriosca que és l'Organització Espanyola per la Promoció de la Lectura Infantil i Juvenil. I va ser creada aquesta organització espanyola l'any 1982, el mes de juny. I Catalunya, a més, tenim el CLICCAT, forma part de fet, és cofundadora de l'OEPLI, perquè es va fundar l'any 1982, també, però al mes de maig. El CLICCAT ja sabeu que és Consell Català per la Lectura Infantil i Juvenil. I Andersen, segur que sabeu qui és Andersen. Andersen va ser un escriptor que va néixer a Odense, a Dinamarca, l'any 1805. Ell, en un principi, va començar a dedicar-se a escriure teatre, poesia i llibres de viatges per a gent gran. Però després va començar a escriure contes i aquí va ser on va tenir el seu gran èxit, que el va fer famós arreu del món. Hans Christian Andersen va escriure contes que segur coneixeu, com ara La princesa del Pèsol, El vestit nou de l'emperador o L'aneguet lleig. Ell, el seu sistema per escriure era que agafava rondalles populars que coneixia i barrejava vivències personals i després de tot això en sortien aquests contes tan preciosos que han donat la volta al món i que l'han fet realment famós a tot arreu. A casa nostra, però, també tenim un personatge molt important que va començar a escriure molt temps abans, ja al segle XIII. Sabeu de qui us parlo? Exactament, us parlo de Ramon Llull. Ell, encara que amb un català antic, és clar, va escriure una gran producció literària i entre aquesta producció literària hi havia una obra dedicada també als més joves que era Doctrina Pueril. I amb aquesta obra també es va fer molt i molt famós. Per això es comença a celebrar el Dia del Llibre Infantil en català el dia 27 de novembre. I com celebrem el Dia Internacional del Llibre Infantil i Juvenil? Doncs bé, cada any una secció nacional és la patrocinadora i se n'encarrega entre tots els autors del seu país, escollir-ne dos, un escriptor i un il·lustrador que creïn un missatge i una il·lustració per fer arribar a tots els infants, a totes les escoles i biblioteques per promocionar el llibre infantil i juvenil. Aquest any la secció nacional encarregada ha estat Eslovènia i ha escollit com a autor Peter Svetina i com a il·lustrador Damijan Stepančić.
Seguidament ja dono lloc als autors de novetats locals, que són els següents: Albert Asensio, il·lustrador, i les autores Cefa Vidiella, Maria Josep Salvador, Òscar Fabregat, Loli Bertran i Rosa Pagès. Moltes gràcies a tots ells. Rona és una nena molt divertida que sempre s'ho passa molt bé en la seva família i en els seus amics. Les estima molt, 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 però va tindre una setmana que va ser més entremaliada del compte i va fer enfadar a tots els que estima. Va fer enfadar a la seva gosseta Trufa, va fer enfadar a la seva iaia Rosa, va fer enfadar a la seva mare i va fer enfadar als seus amics Laina i Marc. Sort li va tindre que el seu pare li va ensenyar una paraula màgica i poderosa i va poder solucionar tot el que havia fet malament. El conte, una paraula màgica, parla sobre el perdó. Tracta sobre el perdó i com important és que els nens i les nenes el sàpiguen fer servir. I els grans també. Adéu! Hola, bona tarda, amics i amigues. Avui ens veiem a través d'una filmació, d'un vídeo. Jo us volia explicar i us volia dir a tots que aquest Nadal passat, junt amb la Maria del Carme Vigorra i la servidora que sóc, la Maria Josep Salvador, vam tindre el plaer de publicar aquest llibre de contes. Es diu 6 contes de Nadal i un de regal. Per què això? Mireu, perquè n'hi ha 6 contes de Nadal amb valors de Nadal, però n'hi ha un altre molt especial, que és el 7è. És un conte que m'agradaria que se'l llegiguéssiu perquè són contes d'aquells que fan de fer pensar. Molt interessant seria que, a més que els nens llegeixin, que hi hagués algun adult per poder tindre una petita conversa sobre el que es diu aquí. Ja ho veieu, per circumstàncies que ningú ha volgut, ens ho hem de dir així, d'aquesta manera. Només us puc dir una cosa, que us estimo, visca Sant Jordi, i que l'any que ve ens puguem veure tots i ens puguem abraçar. Adéu-siau, bona tarda. Us recomano que llegiu el conte L'Alba, el Fox i la Quina, el Canicross de Reus, perquè és un conte escrit amb el cor, un conte basat en una història real on els seus personatges són reals. L'Alba, el Fox i la Quina van viure a Reus i la seva història és una aventura que mai acabarà perquè està basada en l'esport, la subvenció i l'amistat. El Fox i la Quina són els gossets de l'Alba i els seus millors amics. Amb ells viu grans aventures. En aquesta primera aventura junts descobreixen un esport que es diu canicross i junts fan que practicar-lo sigui divertit i s'ho passi molt bé. Llegiu-lo quan tingueu una estona tranquil·la. Us el recomano, us ho passareu molt bé. Aquest any celebrem el Dia Internacional de la Literatura Infantil i Juvenil des de casa. I us volem presentar el conte Pum Pum, escrit per Òscar Fabregat de l'ONG Mirades del Món, amb il·lustracions de Berta Artigal i alumnes del Col·legi Mare Nostrum de Tarragona, editat per la Regidoria de Participació, Bon Govern i Serveis Generals de l'Ajuntament de Reus. En un poblat Maasai al sud de Kènia, ara fa 8 anys va néixer la Nala. Així comença el conte que ens explica la història d'una nena de Kènia i a través d'ell ens apropa la realitat de l'Àfrica i ens convida a reflexionar sobre les diferències i les similituds de diferents llocs del món amb una mirada des del cor, el respecte i la solidaritat mútua.
Hola, sóc la Rosa Pagès i us presento Xocolata i Mosques. És la història del Quim, un nen que un dia aconsegueix que la seva mare li compri una capsa de cereals molt especials, que el Quim els vol perquè hi apareixen uns àlbums, hi ha un àlbum amb cromos d'uns personatges molt interessants, com el professor Fahrenheit, la Urma l'aviadora. El que passa és que quan el Quim prova aquests cereals, resulta que tot el seu voltant es transforma i ell i la seva família queden atrapats en una mena de videojocs. I per arribar altre cop a casa seva i tornar a la realitat, han de viure una aventura que jo espero que us sembli una aventura molt divertida. Ja ho sabem, Xocolata i Mosques. Fam de Mut. On jo visc, els arbustos es tornen verds a finals d'abril o a principis de maig. Al cap de poc temps s'omplen de crisàlides, de papallones, que llueixen com vetes de cotó o cotó de sucre. Les orugues devoren els arbustos fulla rere fulla, fins a deixar-los despullats. Quan les papallones surten de les seves crisàlides, arrenquen a volar, però els arbustos no queden destrossats. Quan arriba l'estiu, broten de nou, i així una vegada i una altra. Aquesta és la imatge d'un escriptor, la imatge d'un poeta. Són corcats i esgotats per les seves històries i els seus poemes, els quals un cop finalitzen emprenent el seu propi vol, refugiant-se en els llibres i trobant els seus lectors. Això no deixa de repetir-se. Què passa amb aquestes històries i aquests poemes? Conec un noi que el van haver d'operar dels ulls. Després de l'operació, van passar dues setmanes, durant les quals només se li va permetre estar estirat sobre el costat dret. I després d'allò, un altre mes, durant el qual no va poder llegir res. Quan va tornar a agafar un llibre, mes i mig després, va sentir com si estigués recollint mots a cullerades, gairebé menjant-se'ls. Conec una noia que ara s'ha fet mestra. Em va dir, pobres aquells nens als quals els seus pares no els llegien llibres. Les paraules en els poemes i en els contes són aliment. No aliment per al cos, res que pugui omplir l'estómac. Són aliment per a l'esperit i per a l'ànima. Quan l'home té gana o set, se li encongeix l'estómac i se l'aixuga la boca. Busca trobar alguna cosa per a menjar, un tros de pa, un plat d'arròs o de blat, un peix o un plàtan. Com més afamat està, més se li estreny la mirada. Ja no veu altra cosa que allò que el pot satisfer. Tanmateix, la fam dels mots es manifesta de manera diferent, com una tristesa, com una empatia, com una arrogància. Les persones que pateixen aquest tipus de fam no són conscients de que les seves ànimes estan tremolant, que estan passant pel seu costat mateix sense haver-hi parat esment. Una part del seu propi món se'ls en va de les mans sense ells adonar-se. Aquest tipus de fam és la que s'ancien els poemes i les històries. Existeix, malgrat això, l'esperança per a aquells que mai han satisfet aquesta fam de mots? Sí, aquest noi llegia gairebé cada dia. La noia, que és mestra, llegia contes als seus alumnes. Cada divendres, cada setmana, si alguna vegada se n'oblidava, els infants no trigaven a recordar-li. I què passa amb l'escriptor, amb el poeta? Amb l'arribada de l'estiu tornaran a verdejar. I una vegada més seran engolits per les seves històries i poemes, que acabaran voltant en totes les direccions, igual que les papallones, una vegada i una altra. Escrit per Peter Svetina, il·lustrat per Damijan Stepanchik, traduït per Natàlia Martínez, corregit per Jordi Ferrer i Ilbans. I molta atenció, ara demanem la participació de tots vosaltres. Voleu llegir-nos un fragment del llibre infantil que us hagi agradat més? Sí?
Doncs graveu-vos en vídeo. Primer de tot, ens ensenyeu bé el llibre, que es vegi bé, d'acord? I després ens en llegiu un petit bocinet de com a màxim un minut. I l'heu de penjar a les xarxes posant-li l'etiqueta #DiaLlibreInfantil i compartir-ho per Facebook i Twitter.